Eh? Mira, per les peles que tenia no han trobat res millor, escolta tu. Sí. És de lloguer, eh? Es veu que es veu. De segona mà, de segona mà. A mi em va un parell de talles petit, a mi, no sé. Bé, avui tenim un personatge, un convidat molt especial. Com sempre. Mari Sampere. Vinga! Com esteu? Com esteu? Com esteu? Hola, hola, hola. Sempre agafo la maneta perquè, com que estic acostumada, cada vegada que vaig a la tele, caic i em trenco alguna cosa. Doncs he procurat doncs, tenir un suport i tothom m'ha anat donant la maneta. Esperaré que avui no et trenquis res, Mari. No, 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 ja no em puc trencar res més. Ja ho tinc moltes coses postisses. Bé, en primer lloc, benvinguda en el programa. Com t'ho fas, Mari, perquè la gent et veu i riu sense que diguis cap acudir ni res? Com es fa això? Que a mi m'interessa saber-ho, carai. Bueno, mira, primer et vaig dir una cosa. M'ha fet molta il·lusió que em cridéssiu. Perquè sabeu que des que vau començar, i consti que no és peloteo, que diuen, sempre us hi he admirat. Perquè la gent no sap comprendre que és molt més difícil fer riure que fer plorar. Perquè fer plorar, si tu comences a dir que tens un nen que està a 40 de febre, que no pots anar a la farmàcia i que s'està morint, i tot, ja està, la gent ja plora. Però que surtis i expliquis un xist i la gent no rigui, és horrorós, això. Tu has fet teatre, cine, televisió, revista, circ, has fet de tot. He fet circ. Bueno, de tot encara no. Hi han coses que ja no hi soc a temps. Tu has estat la vedet més alta de la història del Paral·lel? Sí. Bueno, no. No, ara la Tània Lòrits és més llarga que jo. Què en dius ara? I som en Pipa. Me catxes. Perquè abans era jo. Però ara ja en tinc una que em passa. Em sembla que et passa per un pam de cuixa, sí, sí, sí. Tant com un pam de cuixa. Deixem-hi dos dits, home. Un trosset així de cap. Però a mi, veus una cosa així, també em va bé a mi. Mira, aquest ja no em va tan bé. Ja m'enfilo, si com bé. El que passa és que, clar, sou massa tendres per mi. Sí, sí, sí. Escolta una cosa, Mari, parlant de vedets, aquí tenim una escala. Que te la voldríem ensenyar, a veure si t'agrada. Què opines? Què et sembla? Per pujar-la i baixar-la normalment, ara si la tinc que baixar-la rodolant, ja no tant. Bé, doncs... Seurem una estona aquí a l'escala i xerrarem una mica de les nostres coses. Què et sembla? Xerrem, xerrem. Doncs ara. Què et semblen aquestes escales de revista, Mari? Hem quedat bé? Ja hi estic tan acostumada, nen. No t'oblidis que fa molts anys que faig de vedet. Quants anys portes a l'escena, Mari? Si comencem així, me'n vaig. Bueno, doncs per portar tants anys estàs força bé. Home, sí, perquè de seguit... Veureu, a vosaltres els artistes sempre ens poseu més anys dels que tenim. Una vegada un senyor, un pobre home de 78 anys, em diu, ui, vostè està molt ben conservada. Però jo em recordo quan jo era petitet i vostè passava amb son pare i jo deia, recoi, quina dona. I dic, doncs oi que per 90 anys estic molt bé. Diu, 90, et dic, home, si vostè en té 78 i era petitet i deia, recoi, quina dona. Però no és això. Escolta, amb 90 anys, que t'has fet un lifting o què? No, encara no. Encara no m'he planxat res, però vaja. Sort que amb els anys es para de créixer, Mari. A tu t'hagués agradat ser una mica més baixeta? Mira, m'és igual. Quan jo tenia 15 anys tenia bastant complexa, perquè en aquella bons, una dona de 1,76 m pesant 50 quilos no era moda. Però ara, que la nova generació són més alts, ara m'és igual, al contrari, se'n veu més. A més, quan hi ha tumultos, doncs jo sempre ho veig tot i no m'ho fem. Però, de totes maneres, trobar-te un galant a tu deu ser difícil, no? Has treballat amb un galant més alt que tu? Sí. Sí, però, a més, la majoria sempre me'ls han buscat més petits per fer riure. Per exemple, vaig treballar molt amb en Paco Martínez Soria, he treballat amb en Pedrito Ruiz, que tots són més aviat baixets. Ara, quan me vaig casar, perquè també quan era petita, quan era molt joveneta, el meu pare em deia tant triar, i al final et casaràs amb un home petit. I deia, no, un de llarg o dos de petits.
I com que dos de petits no me'ls van donar, doncs vaig trobar el senyor Pigrau, que era més alt que jo. Escolta, i piropos pel carrer, te'n tiren de piropos? Què et diuen? Et poses vermella o què? No, perquè me'ls diuen, mira, a Sevilla un dia, me'n va dir un, que la gent es pensa que és un xiste i no és veritat, m'ho van dir, una dice, o tu, és més larga que el piropo d'un tartamudo. Catalana, anar a fer riure els andalusos. Semblava que no pogués ser, oi? No. I sí, el primer dia que vaig sortir vestida de flamenca. Jo pesava llavors 50 quilos, amb una bata així de cua, i des de dalt un va dir, ozu, que fea eres. I jo ràpidament digo, nene, si no t'has dado cuenta hasta ahora tendrás que ir a l'oculista. I ja va estar. Després, en una entrevista que em van fer a la ràdio, em va dir, a usted què és el que li gusta más de Sevilla? Digo, hombre, la Giralda, perquè la puedo mirar cara a cara. I des de llavors, pues, els andalusos, amb molta xispa, em deien la Giralda catalana. A tu què és el que et fa riure, Mari? Jo ric. El que passa és que jo no ric a carcajades. No sé si a vosaltres us passa. Hi ha hagut molts còmics que m'han fet riure. Per exemple, jo he tingut durant molts anys, vaig treballar amb en Gila, i a mi em feia riure molt en Gila. I en Paco Martínez Soria, però jo no ric així com aquelles senyores que venen per davant. Jo ric aquesta manera, ric així, però no faig escàndol. Escolta'm una cosa, i fa uns quants anys amb la censura vas tenir problemes? Tenies problemes de censura? Sí, mira, en Gil i jo fèiem una revista que es deia La nena i jo. La nena era jo, i ell era l'altre. I llavors hi havia un moment que fèiem un combat de judo. Clar, jo sempre he sigut una dona forta, i en Hitler era molt àgil. Hi havia un moment que hi havia un matalàs a terra, i jo me'l tirava i fèiem judo. I Càceres ens van posar una multa i deia, l'atestat deia, revolcones eróticos en el suelo. Quina diferència d'ara, oi? Que ara ho dieu tot i patapim, patapam, ja està. La gent d'ara no han inventat res. Perquè de mares solteres hi havia hagut tota la vida, el que passa és que no sortien a les revistes del corazón. Saps? I això de fills de dallonses també n'hi ha hagut sempre. Però tampoc no sortien. Però ara és moda, mira, està unido sentimentalment, telefonant, tot, això, mira. Però ells ho desmienten i solo son buenos amigos. Són buenos amigos que es fiquen al llit junts però són amics. Sí, sí. Clar, val més ser amics per aquestes coses, ja ho saps. Ja que has de tenir un tracte, oi? Discussions, no. Escolta'm una cosa, tu també has treballat en el circ. Sí. Gairebé has sigut la primera dona pallasso que hi ha hagut, i potser l'única, no? Sí, perquè... O no? Sí, no, sí. I crec que puc presumir que he sigut potser no solament de l'única a Europa, potser de l'única del món, perquè els pallassos són dos. Hi ha el Clom i l'Augusto. El Clom és el cara blanca. I l'Augusto és el que figura que fa el tonto, que sempre és el més llest. Llavors, de dones vestides o maquillades de cara blanca n'hi havia hagut, però d'Augusto no. I jo feia de pallasso i un dels números que feia era una cosa que jo havia vist de joveneta amb el cèlebre Ramper, que vosaltres no l'heu arribat a conèixer. Em sona per això. Gràcies a Déu, perquè sou massa joves. Però que era una cosa de... Perquè jo tinc dons, la gent no ho creu. Jo puc fer transmissió del pensament. Tu pots fer transmissió del pensament? Ah, sí. A gaire distància? No, amb el públic. Jo puc fer transmissió del pensament. Però què penses, senyora d'allà, a veure? No, a veure, si vosaltres em feu de mèdium... Sí. O d'enterum, ja, posats a fer... No, de mèdium. Jo puc fer transmissió del pensament. Ah, vinga, doncs fem-ho. Vosaltres, si feu de mèdium, teniu que tenir els ulls tapats, perquè si em dona una cosa, ho veieu, llavors ja ho endevinaríeu. Vinga. Una cosa que us pugueu tapar els ulls. Va, tapeu-los els ulls. Oh, quina casualitat. Mira. Oh. Com ho farem, això de la transmissió del pensament? I en Antoni, què li posaràs? I ara com els hi poso, ja si no hi veig. No, jo posaré en Antoni. Aquest, que és més llarg. Ja estàs? Vinga, ara. Una cosa que pugueu... Ara aquest, vosaltres no ens estareu sentats aquí? Aquí drets, aquí. Aquí drets? Ara jo... Tu, espera, que tu vas allà a l'escala. No, la tapa! Dóna'm la maneta. De moment, res. No veieu res, oi? No. Bueno, primer de tot, us tinc com si us adormís. A veure.
Ja esteu dormits. Esteu dormits? Sí! Teniu que endevinar el que m'acaben d'entregar. Jo sóc una dona que quan dic les coses les dic de veritat. No les dic de boquilla. Les dic en sèrio. Una boquilla. Una boquilla. Ostres, tu! De senyor o de senyora? Sempre l'últim, no us equivoqueu. De senyora. De senyora. De senyora. Veus? Ja està, això ho endevinem. Aviam. Això sí que serà fàcil. Això és molt fàcil. És allò que diuen en castellà. A buen encendedor con media palabra le basta. Què tingui la mà? Una capsa de mistos. Això. Toni! Un encenedor! Sí. Un encenedor! Ei! Jo vaig rebent de caballero o de senyora? Sempre l'últim. De senyora! Això ja és una mica més difícil. Indiscutiblement això us sonarà molt bé i ho adivinareu per nassos. Un bigoti. Un mocador. De senyor o de senyora? Senyora, senyora. Això no... Encara no... Nena, sí que va previnguda aquesta pregunta. Bé, això ja és una mica més difícil. Això, com dirien els castellans, no, no, perquè de vegades hi ha coses que sostienen los débiles i levanten los caídos. Ja està! Al frente de Juventudes! Ara! Nen, ho tens que endevinar! Tu que ets un home que ets el sostén de casa teva! Què tinc a la mà? Un sostén! Sí! De senyor o de senyora? Ai, no, perdona, no, és veritat. Us he dit que faríem alguna cosa en sèrio. M'agradaria cantar-vos un lieder. Sabeu que els lieders, clar, és un lieder molt antic. Tinc aquí la particella. El lieder és del segle XII. No, encara és més antic. És de l'edat de piedra. I està escrit en la menor, però jo ho cantaré en la major. En la major brevedat possible. Ja sé que vosaltres direu, com és que en un programa tan divertit i si vaig a cantar una cosa tan sèria. Però com que és un públic intel·ligent el que m'està escoltant, sabran apreciar el valor artístic i arqueològic d'aquesta peça. El títol és Tira la piedra i m'acompanyen al piano els tres nens. Si del muerto me quieres echar, tira la piedra, tira la piedra. Shhh.
Si del huerto me quieres echar, tira la piedra, tira la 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 tira el roc. Pareu! Jo canto en sèrio. Jo he dit tira el roc, però no que ballem el roc ni que toquem el roc. Espera que em tornaré a posar en situació. Si del huerto me quieres echar, tira la piedra, tira la piedra. La letra és mia. Tira el huerto me quieres echar, tira la piedra, tira la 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 la. Bé, Mari, ara hem de fer allò, la baixada de l'escala. Costa molt baixar una escala? Segons com s'abaixi. Perquè si ara jo baixo patapim, patapim, patapam, no quedaria gaire bé. No, però és que volem fer l'apoteosi final del programa. Ah, tenim que fer l'apoteosi, però sí, tindria sí. Que ser música. Home, i tant que sí. Perquè sense música no queda bé. No, no, música, música. Tu teniu músic? Sí. I quan dius allò, música, maestro? Provo, sí. Provo. Mira. Va, provem, música, maestro. Hello, Mari, com estàs, Mari? Al contrari que vosaltres, força bé. Com has crescut, Mari? Com t'ho has fet, Mari? Ja n'hi ha prou d'impertinències, passi-ho bé. I quin temps fa, Mari, per cuidar? Estar-ne tipa de tots tres. Doncs, uau, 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 Mari, més alta que en Sant Pau, Mari. Sort que el programa es diu No passa res. Vinga, ei! Temps fa, Mari, per aquí dalt, Mari. Ja començo a estar-ne tipa de tots tres. Tots, uau, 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 Mari, és alta que un Sant Pau, Mari. Gràcies per venir aquí, el No Palma. Gràcies per venir aquí, el No Palma. Gràcies per venir aquí, el No passa res. The rest.